A la classe de dibuix tècnic us explicarem com traçar la recta tangent a una paràbola que sigui paral·lela a una direcció ja donada, en aquest cas el de la recta R, i que ho fem mitjançant un mètode que utilitza la directriu. Per tant, per començar agafarem el regle i traçarem una perpendicular a aquesta recta que passi per F. Tal com veieu, l'allarguem el màxim possible i per dalt, ara la repassaré una mica que m'ha quedat una mica malament. La repasso. I en el punt on talla amb la directriu li direm Fs. Un cop fet això, traçarem la mediatriu entre F i Fs. Per tant, agafem el compàs una mica més de la meitat i traçaré aquí dos arcs, tal com veieu, i amb la mateixa distància des de Fs traçaré dos arcs més, i on es creuin aquests arcs el que faré és traçar una línia que serà la línia de mediatriu. Aquesta línia ja és la que m'interessa com a solució, per tant la traçaré més gruixuda i serà la recta tangent que estava buscant. Llavors allargo aquesta recta una miqueta més, la recta una mica d'aquí, i l'anomeno T. Ja tinc la meva recta tangent i ara busco el punt de tangència. Allargo una perpendicular des de Fs i ja tinc el punt de tangència que talla a T, tal com veieu. I això seria tot i ja tindríem el mètode acabat. Ens veiem a la propera classe. Fins aviat. Adeu.